Bueno, molt bones a tothom. Benvingudes i benvinguts a la càpsula Barnahus, la casa que protegeix els infants. Avui tenim amb nosaltres l'Emili Ribas, que és la responsable de polítiques d'infància de Save the Children. Que Save the Children, com sabreu, gestiona aquest projecte que està impulsat sobretot pel Departament de Drets Socials a través de la DGAIA. Llavors, aquesta càpsula l'estem gravant. Qui no vulgui sortir en pantalla, que pagui la pantalla. Vosaltres podeu participar. L'Emili ara ens farà una exposició d'uns 30-40 minuts o 45. Després donarem pas a les vostres intervencions, preguntes, dubtes, i ho podeu fer a través de veu i imatge o a través del xat. Jo, sense res més a dir, donaré pas a l'Emili. Moltes gràcies, Emili, per estar avui amb nosaltres. Merci. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És un plaer estar aquí amb vosaltres a aquestes hores. Gràcies per estar aquí. Només una coseta, des de Save the Children no gestionem la Barnahus. El que fem, el que hem fet des de l'inici, va ser impulsar, donar a conèixer aquest model, impulsar aquest model i fer tota una incidència política perquè el govern de Catalunya implementi aquest model i aquest canvi de model que es sol·licitava. Llavors, des del 2018 vam fer un informe que posava damunt de la taula la necessitat de canvi i després la proposta de com fer aquest canvi, posant com a exemple el model Barnahus. Després de 2018, el que va ser és que al desembre de 2018 el president Quim Torra va admetre, va dir que volia posar en marxa aquest model a Catalunya i vam assessorar i acompanyar l'administració en la implementació del model. Però nosaltres no gestionem serveis. No sé si perdona que hi havia una confusió sobre aquesta temàtica. És veritat que treballem molt de la mà perquè és un model que Save the Children Suècia ha implementat. Llavors compartim molt amb l'administració pública, però no som els gestionaris, els gestors del model i del pilot a Tarragona tampoc. Ara compartiré pantalla i a veure com es fa compartir pantalla. Aquí. Es veu? Ara, perfecte. Sí? Perfecte. Llavors, avui sí que us explicaré què és el model Barnahus, quins són els beneficis per als nens i les nenes víctimes d'abús sexual i una miqueta com s'implementa als diferents països i també com s'està implementant a Tarragona. Però abans d'entrar en aquesta matèria, abans d'entrar en la proposta del model Barnahus, volia primer abordar la realitat de l'abús sexual infantil i primer parlar d'aquestes dades. El que sabem és que una de cada dues denúncies d'abús sexual infantil, d'abús sexual, té com a víctima un nen o una nena. Per tant, la meitat de les víctimes de violència sexual són nens i nenes. Això demostra que és realment una problemàtica que afecta especialment la infància. Després, quan mirem les denúncies, a Catalunya veiem que l'any passat, segons Mossos d'Esquadra, hi ha hagut unes 1.129 denúncies de delictes contra llibertats sexuals contra menors. Però sabem que aquestes denúncies només representen la punteta de l'iceberg, només representen un 15% dels casos, ja que la gran majoria, la immensa majoria dels casos no es notifiquen, no arriben mai a denunciar-se i moltes vegades tampoc a notificar-se als altres serveis més socials, entre cometes. Però quan preguntem als adults si han viscut algun tipus de violència sexual durant la seva infància, veiem que entre el 10 i el 20%, per tant, entre un de cada 10 i un de cada 5 infant ha patit violència sexual a la seva infància. Per tant, estem parlant d'un fenomen que és molt gran, que és molt greu per les conseqüències que té sobre les seves víctimes, però que a la mateixa vegada està sent molt invisibilitzat.
I això passa per què? Això passa per moltes coses, perquè l'abús sexual és un tema completament tabú, no és un crim que és condemnat pel Codi Penal, també. A més, és una realitat molt incòmoda, la realitat que barreja la sexualitat amb la infància sempre és una realitat molt incòmoda. I, a més, el que ens interessa avui és parlar d'aquesta perspectiva, de la perspectiva de l'especial vulnerabilitat de l'infant i de l'infant que no parla. Els nens i les nenes no parlen, no solen acusar el seu agressor. Per què? Perquè moltes vegades, en el 80%, l'abusador està a l'entorn de confiança de l'infant. I d'aquest 80%, la meitat, el 50%, a l'entorn familiar. Per tant, òbviament, li costa molt a l'infant parlar de què li passa a casa o de què passa a la família o al seu entorn proper. A més, l'infant no es reconeix com a víctima, ho ha normalitzat, es normalitza la violència, no sap què li passa, no pot dir que és víctima i ha normalitzat aquesta situació. També hi ha sempre un secretisme al voltant de l'abús. L'agressor també s'encarrega molt bé de mantenir aquest secret, de fer que l'infant també ho mantingués. I també un altre punt és que els infants pensen que els adults no els creurem. De fet, moltes vegades hi ha frases fetes que surten de la boca dels professionals quan apareixen aquestes revelacions com n'ets segur, perquè això que estàs dient és molt fort, és molt greu. Llavors, això va calant al cap dels nens i de les nenes que pensen que no els creurem. I, òbviament, l'agressor també s'encarrega de fer-li pensar a l'infant que no els creurem. Per tant, tot això dificulta molt el relat de l'infant. Tot això dificulta molt que aquests casos es notifiquin. Però, a més, l'abús sexual infantil no es tracta d'una situació de violència que es pugui veure, perquè en molts casos, en la gran majoria dels casos, no hi ha evidència física. En menys de 10% dels casos tenim un indici físic i en menys del 5% aquesta prova física serà conclusiva. Per tant, estem davant d'una víctima que no s'assembla a una víctima perquè no té indicis físics. A més, pot passar que en aquest moment no tingui cap seqüela psicològica i estem davant d'un agressor que no s'assembla a un agressor, no s'assembla a aquest monstre que ens ha pintat. Moltes vegades l'infant té una relació molt propera amb aquesta persona. Tenem molta estima. De fet, és això que fa que moltes vegades és complicat poder detectar que hi ha una situació d'abús. Per tant, tots aquests factors, i n'hi ha d'altres, fan que aquests casos no siguin notificats i siguin molt difícils de detectar. Però el que passa és que, malgrat ser una problemàtica tan específica, que necessita tanta destresa i tanta especialització, malgrat ser una problemàtica tan extensa i que afecta especialment a la infància, el sistema vigent d'atenció a les víctimes d'abús sexual i de violència sexual no està gens adaptat a les necessitats dels nens i de les nenes. Això significa que, per exemple, un nen o una nena que ha patit una situació d'abús hagi de desplaçar-se als diferents serveis, als diferents actors implicats en el cas i han d'explicar la seva història a un professional que moltes vegades no haurà sigut format per poder escoltar-lo. En total, el nen pot arribar a parlar amb unes 8-10 persones de 4 departaments diferents i això, òbviament, és molt dolent per l'infant, que torna a viure la seva experiència traumàtica una vegada darrere de l'altra. Això dificulta molt el seu procés de recuperació i, a més, això és molt perjudicial pel procés judicial, ja que cada cop que l'infant explica la seva història s'altera el seu testimoni, que gairebé sempre és l'única prova que tindrem en contra de l'agressor. Aquí hem de recordar que en tractar-se d'un tema tan tabú,
que, com ho hem dit, és un crim que és condemnat pel Codi Penal i a Espanya és especialment, les condemnes són especialment altes en comparació amb altres països europeus, doncs l'abús sexual infantil sempre ocorre a l'esfera privada, a la intimitat, quan l'adult està sola amb l'infant. Llavors, què passa? Llavors, a l'hora de jutjar els fets, tindrem la paraula de l'infant contra la paraula de l'agressor. És l'únic que tindrem. I si no hem tingut cura del testimoni de l'infant, si l'hem fet repetir moltes vegades la seva història, si les persones que l'han entrevistat no han utilitzat un protocol d'entrevista adient, basat en l'evidència, i que, per tant, li han induït respostes, al fi i al cap tindrem la declaració del nen no tindrà cap valor, no serà una prova de suficient qualitat per poder ser vàlida al judici oral. I això és el que passa massa sovint, encara avui a Catalunya i a l'arreu de l'estat espanyol. Com a cas emblemàtic, podem pensar en el cas de la Lia. La Lia, de 12 anys, li diu a la seva mestra que està sent abusada a casa. La mestra, òbviament, no ha sigut formada per escoltar i per respondre a aquesta situació, llavors no sap què fer i parla amb el director. El director vol assegurar-se del que li diu la mestra és segur, llavors decideix parlar amb la Lia. La Lia li repeteix, com que es veu que la mare és protectora, queden amb la mare, la Lia torna a repetir el que ha dit al director i a la mestra en presència de la mare, després van a serveis socials, tornen a explicar el que li ha passat, algunes vegades la deriven a un hospital on té una unitat de diagnòstic de l'abús sexual, després van a policia per denunciar el cas i després comença tot el tema del procés judicial. Ahir, com la Lia té 12 anys, li fan el que es diu la prova preconstituïda, que es tracta d'entrevistar la Lia, de gravar aquesta entrevista amb totes les garanties processals necessàries per evitar que la Lia vagi al judici oral més tard. Llavors, es fa aquesta gravació i 2 anys després se celebra el judici oral. Aquí què ha passat? Aquest dia del judici oral, el jutge, per decidir com que la Lia té 14 anys, la torna a trucar perquè declari, perquè a partir dels 14 els jutges volen sempre, moltes vegades, escoltar l'infant. Llavors, la Lia declara una altra vegada. I al final, què passa? Doncs, entre els informes de l'hospital, de tothom que ha intervingut aquí, perquè també poden haver intervingut experts perits privats, entre els informes de l'equip d'assessorament tècnic penal que han fet la prova preconstituïda, entre la declaració de la Lia, hi ha molts elements discordants, el que és normal amb el procés de la memòria. Però el jutge no té una prova vàlida per poder condemnar el presumpte agressor i llavors l'absol. Han passat 3 anys, la Lia ha parlat amb 8-10 persones diferents, però no es pot inculpar el presumpte agressor. No s'ha cuidat el nen, no s'ha cuidat el seu testimoni i això acaba amb un nen, una nena que triga molt en recuperar-se i en un sistema judicial que no ha pogut fer justícia. Estem davant d'un sistema judicial que no és garantista amb els nens i les nenes víctimes i amb un sistema de protecció que no ha sapigut realment protegir l'infant d'aquesta victimització secundària. Per això és necessari un canvi de model. Aquest canvi de model l'han fet ja molts països. Des dels anys 80 existeixen als Estats Units els Children Advocacy Centers, que són centres que atenen des d'una unitat centralitzada els nens i les nenes víctimes d'abús sexual i d'altres formes de violència. Els principals objectius d'aquests centres són agrupar en un mateix espai, sota el mateix sostre, tots els recursos que intervenen en un cas d'abús sexual o de violència. Gràcies a aquesta col·laboració es pot reduir les avaluacions, les proves, les entrevistes que se li fa a l'infant gràcies a la coordinació d'aquests equips, que són multidisciplinars.
També aquests centres són sempre centres que tenen entorns amigables adaptats als infants, no? I els professionals són altament formats, són especialitzats per entrevistar o tractar els nens i les nenes. En els anys 90, el director de la Direcció General d'Infància i Adolescència d'Islàndia marxa als Estats Units i descobreix aquest model. I l'any 98 neix a Reykjavik la primera Barnahus. Barnahus, que significa Casa dels Infants en islandès, que és una adaptació d'aquests centres americans, però amb els alts estàndards del sistema de protecció de la infància d'Islàndia. I a més d'aquests 4 elements fonamentals dels centres americans, el centre islandès afegia una cosa, afegia la possibilitat de gravar el testimoni de l'infant de cara a poder constituir una prova anticipada i així evitar que el nen vagi a judici oral. Ahir naixia la Barnahus, que són aquestes cases, i ahir naixia també la prova preconstituïda adaptada a aquest sentit. Llavors, les Barnahus són aquestes cases que coordinen en un mateix espai tots els serveis implicats en un cas d'abús sexual infantil. Aquí està policia, està servei de protecció, està justícia i està salut, treballant tots junts sota el mateix sostre per atendre l'infant. No és l'infant que es desplaça als diferents serveis, com el que tenim encara a Catalunya, sinó que són tots aquests serveis que estan ahí en el mateix lloc per atendre l'infant. Aquests últims 20 anys, gràcies a la seva eficiència i a la seva flexibilitat, el model Barnahus s'ha multiplicat i s'ha propagat a tota Europa i, de fet, hi ha unes 50 cases a 20 països. Portugal no té una casa encara, però sí que està en fase d'estudi del model. En aquestes cases, l'infant, en lloc de parlar 10 vegades, com ho hem vist abans, o 5 o 7, parla només una vegada o 2. Aquesta entrevista està vista al mateix moment per totes les persones que necessiten escoltar el nen. En aquesta entrevista estan presents protecció, policia, servei social, jutge, fiscal, salut. I, a més, aquesta entrevista està gravada per evitar que el nen vagi a judici. Això, òbviament, és molt millor pel procés de recuperació de l'infant i, a més, és molt millor de cara al procés judicial, ja que la revelació de l'infant, el relat de l'infant, com que s'ha fet una única vegada a l'inici i que s'ha fet de manera amb molta qualitat, aquest relat té més informació, més detall, més qualitat i serà una prova de millor qualitat de cara al judici. Aquí teniu una sala d'entrevista forense on es fa l'entrevista a l'infant. Com podeu veure, hi ha diferents càmeres, hi ha càmeres al sostre, hi ha càmeres on hi ha les cortines, hi ha molts micros també, és un ambient que és amigable, que és molt adaptat a un infant, és molt cosí, és un espai reduït també. No pot haver-hi massa elements distorsionadors, perquè el nen també s'ha de concentrar en les preguntes que li farà l'entrevistador, però igualment és un espai molt acollidor. I, de l'altra banda, tenim a totes aquestes persones que us he mencionat que estan veient l'entrevista que se li fa a l'infant. Aquí us he posat una foto del creador de les Barnahus, que és el senyor Bragi Gudbrandsson, i ell, que ara és membre del Comitè dels Drets dels Infants de les Nacions Unides, i llavors està realment impulsant el model Barnahus ja a nivell mundial. El Bragi Gudbrandsson, quan comença una intervenció, sempre recorda una cosa, i recorda que l'abús sexual infantil és un delicte únic perquè els nens i les nenes són víctimes dobles. Perquè, per una banda, són objectes de l'abús i, per l'altra banda, són testimoni del delicte sobre el qual han de relatar els fets.
I això fa que la seva declaració davant de la policia o davant del jutge sigui molt complicada, perquè han de parlar de manera molt objectiva d'una cosa molt subjectiva. Han de parlar com a testimoni d'una cosa de la qual són víctimes. I això fa que sigui molt, molt, molt complicat. Però a la mateixa vegada, la seva declaració és essencial. I ell sempre diu que sense aquesta declaració no hi ha cas. Això no significa que no hi ha hagut abús. Això significa que sense el relat del nen és molt difícil instruir el cas. És molt difícil començar a abordar el cas. Per això és tan important buscar els mecanismes per facilitar aquest relat. Perquè aquest relat serà moltes vegades l'única prova que tindrem. Per això el que vol el model Barnahus és realment fomentar aquest relat de l'infant. Perquè el relat de l'infant és fonamental per identificar i per investigar sobre l'abús, tant per fin de revelacions policials com investigacions policials, investigacions criminals, com també per fi de salut o de protecció. Quan un nen parla a la Barnahus, totes aquestes persones l'estan escoltant. I és que el relat del nen és clau per assegurar la seva seguretat, per brindar-li, oferir-li assistència, tant psicològica com per la seva recuperació física, per investigar sobre el mateix delicte i per prevenir la reincidència de l'acusat. Per tant, realment l'abordatge de l'abús sexual no és només una qüestió judicial, sinó que es necessita un enfocament interdepartamental. I abans d'entrar en matèria del Barnahus, m'agradaria recordar algunes coses més dels fonaments de la justícia, perquè fins ara és cert que els problemes que s'ha tingut en l'atenció dels nens i les nenes víctimes d'abús sexual venen sobretot des de l'àmbit judicial. I aquí convé recordar que els fonaments de la justícia es basen en el dret de l'acusat a la presumpció de la innocència, a tenir un judici just i a poder defensar-se. Per tant, els sistemes judicials dels diferents països han creat processos que garanteixen aquests principis. Però el nen víctima també té drets. Però moltes vegades aquests drets són igual d'importants que els drets de l'acusat. Però moltes vegades, en moltes ocasions, aquests drets de l'infant víctima són subrogats als drets de l'acusat. I el que proposa el model Barnahus és justament reequilibrar aquest balanç, sense treure-li res a l'acusat, mantenint totes les garanties per a l'acusat, però millorant les garanties per al nen víctima. I aquí, com bé sabeu, només recordar que el sistema de justícia està dissenyat per determinar la innocència o la culpabilitat de l'acusat i, si està comprovada la seva culpabilitat, castigar-lo. És per això que està dissenyat. No està dissenyat en assegurar l'interès superior de l'infant. I això es veu en diferents coses. Aquí n'he posat només 3, però n'hi ha moltes. Això es veu en aquestes mancances, en les múltiples entrevistes que se li fan a l'infant i que obren cada cop la seva ferida. En els mesos, els anys, esperant el judici oral que posa la vida del nen entre parèntesis. Per una banda, li diem al nen, ara que ho has contat, s'aturarà l'abús, ara pots passar pàgina. Però per altra banda, li diem, no et pots oblidar de tot perquè d'aquí a 1 o 2 anys el jutge et pot trucar perquè declaris en judici. I llavors, en aquest moment, ho hauràs de contar tot. Ho hauràs de contar tot amb molts detalls, amb molta informació. Llavors, realment posem la seva vida entre parèntesis perquè no es pot oblidar del que li ha passat. I a més, com que sempre preval la banda de la justícia, moltes vegades els infants no poden accedir a serveis mèdics terapèutics apropiats sense que hagi passat el judici oral. Perquè si no, hi ha la possibilitat de que l'advocat de la defensa utilitzi aquest argument en la seva contra. Per tant, estem davant de realment unes necessàries millores per a aquest àmbit de la justícia.
I aquí hem de recordar 3 coses bàsiques i després entro en matèria de les Barnahus, però volia realment deixar clar quins són els problemes i per què és necessari aquest canvi de model cap a la Barnahus. Hem d'entendre que cada cop que li preguntem a l'infant, li fem mal. Jo crec que això ha de ser com un mantra, no? Cada cop que li preguntem a l'infant sobre el que li ha passat, li fem mal, no? I moltes vegades perquè també no sabem com preguntar-li. A més, això genera en l'infant una sensació de desconfiança. Ell pensa, si ja ho he dit, si m'ho torna a preguntar o si m'ho torna a preguntar un altre adult, és perquè no m'estan creient. No estan creient que soc víctima, pensant que soc culpable, perquè si m'ho torna a preguntar, ja que ho he dit 1000 vegades, és perquè pensen que soc culpable. I va calant aquest pensament de culpabilitat que ja porten de per si aquests nens i nenes que pensen que són culpables del que els ha passat, perquè l'agressor ja s'ha encarregat de fer caure aquesta percepció de la culpabilitat. Per tant, nosaltres ahir reforcem aquesta sensació de culpabilitat. I al final també hem d'entendre que els nens i les nenes modulen el seu discurs en funció de les persones, en funció de les preguntes que li fem, en funció de les actituds corporals, de tot el llenguatge no verbal. Cada cop que li preguntem a l'infant, per tant, alterem, contaminem el seu relat. Llavors, el que fa el model Barnahus és que incorpora tot això per intentar fomentar el relat de l'infant. I per tenir un bon relat, el Bragi Gudbranson sempre ens recorda que per tenir un bon relat, el nen o la nena ha de sentir-se bé. Si se sent bé, si està relaxat, si està tranquil, si li comuniquem tranquil·litat, respecte, amabilitat, el nen ens ho tornarà, o la nena ens ho tornarà amb una declaració rica en informació i en detall del que ha passat. Per tant, és molt important realment posar en marxa el que diu el Jorge Cardona, el que anomena el Jorge Cardona un itinerari de l'escolta. I aquí és important entendre que escoltar un infant no és un acte, és un procés. Però això no significa que, i això moltes vegades no es pot limitar a una única entrevista, però això tampoc significa que l'hem d'entrevistar moltes vegades, sinó que hem de seure les bases del que es diu itinerari de l'escolta. Primer de tot s'ha de preparar l'infant, li hem d'explicar per què està aquí, però li hem d'explicar un llenguatge que ell entengui. Hem de crear confiança, vincle, l'hem de posar còmode, hem de tranquil·litzar-lo, l'hem de preparar. Després, l'audiència ha de ser amigable. L'entorn, òbviament, que és molt important, però també la persona que l'entrevista. Aquesta persona i aquestes persones que l'escolten han de ser receptives, han de ser formades, han de ser preparades. No és just que l'infant hagi d'adaptar-se a tots, a l'audiència, i l'audiència no hagi d'adaptar-se a l'infant. Llavors, realment es tracta de que ambdós facin esforços, entre cometes. I finalment, hem de comunicar els resultats als infants. Els nens i les nenes no són mobles, són subjectes de drets. El que fem ara és que escoltem l'infant, però comuniquem els resultats als pares. I el que necessiten els infants és que els comuniquin a ells els resultats dels que ens han dit, perquè puguin realment tancar aquest episodi traumàtic de la seva vida. Llavors, tots aquests elements estan presents al model Barnahus, que vol oferir un judici just tant a l'infant com a l'acusat. Bé, això més o menys ho he dit. Llavors, el que vol el model Barnahus és passar d'aquest model on l'infant és victimitzat una vegada darrere de l'altra. Suposo que ja tothom està familiaritzat amb la victimització secundària, però per si de cas ho torno a explicar, que és quan el sistema fa més mal a l'infant o li fa mal a l'infant en lloc de curar-lo. Llavors es parla de victimització secundària. Llavors, el model Barnahus el que vol és passar d'aquest model on l'infant és victimitzat una vegada darrere de l'altra a aquest altre model on l'infant està posat al centre. En aquest model,
no és l'infant que s'adapta al sistema, sinó que és el sistema que s'adapta a l'infant. I ahir tothom surt guanyant. Ben evidentment, el nen, però també la seva família, que és la gran oblidada del model que tenim vigent a Catalunya o a tota Espanya, no? Però també els sistemes de protecció, de salut, sobretot el procés judicial, ja que tot el procés s'agilitza. A més, com que es tracta d'un model que porta 40 anys existint als Estats Units i 20 anys existint a Europa, és un model que té molts estudis que demostren la seva eficiència. Per exemple, a Islàndia el que veiem és que des que s'han implementat les Barnahus s'han duplicat les investigacions, s'han triplicat les acusacions i s'han duplicat també les convictions, les condemnes. Per tant, està demostrat que es millora realment, que hi ha una millora en el procés penal, en el procés judicial. I a Suècia el que veiem és que les notificacions de sospites han anat augmentant en la mesura en què s'implementaven les Barnahus. Això demostra que quan tenim un recurs especialitzat, quan tenim un recurs que sabem que pugui haver la víctima, es milloren moltíssim les derivacions, perquè un dels factors que fa que els professionals a vegades els costa detectar, notificar i derivar és que saben que el procés que haurà d'afrontar el nen pot ser molt dolorós. Llavors, es pren molta precaució abans de poder notificar. Llavors, està mostrat, i de fet a Tarragona també ho veurem després, des que s'ha implementat el pilot a Tarragona, s'ha triplicat les notificacions. Quan parlem de model Barnahus a Catalunya i a Espanya, parlem d'una casa fixa, on hi ha un equip fix, que després ho veurem, però on estan aquests diferents departaments que han d'estar involucrats. Hem de tenir en compte que ha d'estar involucrat el Departament de Justícia, el Departament de Treball, Afers Socials i Família a través de la Direcció General d'Infància, de Protecció, ha d'estar involucrat Interior i Salut. No importa que sigui tal o tal departament que lideri o impulsi el projecte, ja que no hi ha un model fixe. El model Barnahus és un model viu, flexible, que s'adapta als diferents contextos. I ara veurem una miqueta com es pot implementar. Però, per exemple, hi ha algunes Barnahus que atenen a nens i nenes fins als 18 anys, d'altres fins als 15, d'altres que només atenen a abús sexual infantil, d'altres que atenen a totes les formes de violència. Pot adaptar-se a les necessitats del context. Per exemple, en Islàndia, la primera Barnahus s'ha creat en 1998 i està liderada per la Direcció General d'Infància islandesa. Només reben els nens fins als 15 anys. A partir dels 15 anys, els nens han de declarar a la policia, perquè el seu ordenament jurídic ho imposa així. En aquesta casa s'ofereix diferents serveis. Primer de tot, s'ofereix el que es diu l'entrevista exploratòria, que és la primera entrevista que se li fa a l'infant quan es rep qualsevol sospita. Qualsevol sospita no fonamentada encara, d'un professional, d'un pare, d'una mare, es dirigeix a aquesta Barnahus on se li farà una prova, una entrevista exploratòria. Després, si en aquesta entrevista exploratòria hi ha índicis d'abús sexual o de violència, depèn de les Barnahus, doncs se li pot fer una prova preconstituïda, una entrevista forense. A més, en aquesta casa també s'ofereix examen mèdic, s'ofereix també orientació i suport a la família, tant jurídic com s'ofereix a les oficines d'atenció a la víctima, com també pautes socioeducatives, de com acompanyar l'infant, etc. S'ofereix també una avaluació psicològica de l'estat de salut mental de l'infant i després un tractament adaptat a les seves necessitats. Després veurem quin tipus de tractament se li ofereix. En aquesta casa treballen de manera fixa 8 persones.
4 treballadores socials i 4 psicòlogues. Una d'elles és la coordinadora. Sempre treballen en doble. Són les psicòlogues qui fan les entrevistes. Tant les entrevistes exploratòries com les entrevistes forenses. Aquí en Catalunya és diferent. El que veiem a Islàndia és que perquè el cas arribi a la Barnahus, primer sempre ha de passar per serveis especialitzats, qui són els que contactin amb la Barnahus. A partir d'ahir s'accepta el cas, es fa una reunió interdepartamental amb totes les persones de tots els departaments involucrats en el cas, venen a la Barnahus i ahir es programen les diferents accions. En general, els dimecres i els dijous són els dies en els que han d'acudir a la Barnahus policia, jutge, fiscals, etc., per poder assistir a les entrevistes forenses. Els altres dies aquestes persones no venen, segueixen amb la seva feina fora de la Barnahus. I ahir està sempre l'equip fix, que són aquestes 4 psicòlogues i aquestes 4 treballadors socials. Llavors sempre tenim un equip fix i un equip mòbil que es desplaça a la Barnahus per realitzar les seves funcions. Però a Suècia és diferent. A Suècia hi ha 30 cases i el model canvia en funció de les municipalitats. A Linköping, que és una ciutat del tamany de Girona, la casa està liderada a meitat i meitat pels municipis de la província i pel departament de salut. La diferència entre Suècia i Islàndia és que a Suècia no es fa una prova preconstituïda com es fa a Islàndia i a Catalunya amb el jutge present, sinó que es fa una declaració policial gravada i és un policia formada en entrevista forense qui entrevista l'infant. Llavors, aquest procés és encara més àgil perquè en un sol dia se li fa a l'infant la declaració policial gravada, amb validesa jurídica de cada judici oral, se li fa assessorament tècnic, assessorament psicològic, es fa la trobada amb els pares i també se li pot fer l'examen mèdic i se li pot ja donar hora per un possible tractament psicològic o avaluació almenys d'atenció psicològica. Aquí podeu veure una sala d'entrevista forense, com la tenen a Linköping. Aquí una sala adjacent on estan els policies fent la transcripció escrita del que diu el nen entrevistat. Aquí sempre les Barnahus compten amb una sala molt gran per poder reunir a totes les persones, a tots els professionals involucrats en el cas. Aquí una sala de tractament psicològic i aquí una miqueta el que us he comentat, de tots els serveis que s'ofereixen a aquestes cases. Però a Estocolm, que també és a Suècia, és diferent i la Barnahus compta de manera diària en la plantilla amb 70 persones. Aquesta casa està liderada pel Departament d'Interior, per la policia, i en aquesta casa treballen 70 persones de manera diària, de les quals 40 són policies. Hi ha tants policies perquè, per dues raons. Primer de tot, perquè a Suècia totes les sospites, no hi ha dues entrevistes de valoració exploratòria i forense, sinó que hi ha sempre aquesta declaració policial gravada. Llavors, totes les sospites segueixen aquesta mateixa rutina, aquest mateix procés. Llavors, han d'entrevistar tots els nens amb aquestes mateixes garanties. Llavors, es necessita molts professionals. I, a més, atenen a totes les formes de violència. Suècia ha sigut el primer país a tenir una llei de protecció integral contra les violències contra la infància en 1979 i, per tant, atenen a tots els tipus de violència. L'interessant de la Barnahus de Suècia és que, d'Estocolm, perquè és diferent de la de Linköping, en Estocolm no fan tractament, només fan entrevista forense, declaració policial gravada,
i examen mèdic. I després els nens que necessiten un tractament van fora en un altre centre d'un CESMIA, no? Aquí teniu una sala d'espera. Aquí teniu una sala de contenció de crisi. És un dels serveis que sempre ofereixen les Barnahus. Quan, per exemple, hi ha la revelació de l'abús per part d'un nen, és necessari que els professionals es reuneixin amb la família i amb l'infant per explicar a la família el que ha dit l'infant i per veure amb ells com seguirà el cas. Aquí una sala d'observació mèdica i aquí una sala perquè aquesta és de teràpia familiar, teràpia sistèmica. I això és el que us hem comentat, no? Que la diferència entre Islàndia i Suècia és que la policia entrevista l'infant i que només fan una única entrevista, que és comparar més bé a una declaració policial gravada. Però les policies a Suècia estan molt formats i molt entrenats. De fet, passen gairebé, no 2 anys complerts als Estats Units, però viatgen molt als Estats Units durant 2 anys per aprendre dels Children Advocacy Centers. Llavors són policies, però són policies diferents. Jo crec que no tinc prou temps. Dinamarca, més o menys, és un mix entre Suècia i Islàndia, però us puc explicar després, perquè vull anar al pilot de Tarragona. Mira, aquí tenim la directora d'infància, l'Ester Cabanes, que hem portat a Dinamarca perquè conegués aquest model, i de fet el model de Tarragona es basa bastant en el model de Dinamarca. Una de les coses interessants del model Barnahus és que tot està pensat per l'infant. Per exemple, aquest quadre azul-blau que veieu a baix és un quadre molt gran que es posa a la sala d'observació on estan tots els professionals que segueixen l'entrevista i que posa què se li pot preguntar a l'infant en funció de la seva edat. Per exemple, un nen de 3 anys i mig no sabrà dir quan ha passat o quantes vegades ha passat, però un nen de 12 sí. Llavors, abans de començar l'entrevista forense, el psicòleg entra a la sala on hi ha tots els professionals i explica el cas que tenen. Explica que es tracta d'un infant de 4 anys, que té un trauma complex, llavors només podrà contestar a tal preguntes. Llavors, a partir d'ahir, òbviament, l'entrevista és molt diferent i s'adapta molt a la situació de l'infant. Això us he comentat. Quan parlem del model Barnahus parlem de 2 equips, un equip fix que pot ser molt reduït i un equip mòbil que es desplaça a la Barnahus per poder complir amb les seves tasques. Important tenir en compte que la Barnahus ha d'estar sempre allunyada de les policies, de les comissaries, de les seus judicials, dels hospitals, perquè aquests nens no estan malalts i no són delinqüents. I qualsevol infant a partir dels 3 anys saben perfectament que qui va a l'hospital és qui està malalt i qui va a la comissaria o a la policia és qui ha comès una infracció. Per tant, realment hem de desvincular aquestes cases d'aquestes institucions. Aquí tenim més fotos. Tarragona. Llavors, en 2020 s'ha posat en marxa, després de 2 anys hem treballat molt amb la Direcció General d'Infància i al juny 2020 s'ha posat en marxa el primer pilot de Barnahus a l'estat espanyol, s'ha posat en marxa a Tarragona. Està liderat per la Direcció General d'Infància perquè és qui té les competències, seguint la LEDOIA, la Llei dels Drets i Oportunitats de la Infància, l'article, jo crec que és el 93, que diu específicament que la Direcció General d'Infància haurà de crear els recursos per atendre els nens i les nenes víctimes d'abús sexual. Llavors és el seu mandat. Compta amb 7 professionals, una coordinadora, 3 treballadors socials i 3 psicòlogues. Què fan? Més o menys es basen entre el model islandès i el model danès. Què fan? Reben totes les sospites o certeses d'abús. O sigui, quan hi ha qualsevol sospita des de l'àmbit educatiu, a la família i tal, s'ha de trucar a la Barnahus i en funció
del que es necessita, es pot citar a l'infant a fer aquesta primera entrevista exploratòria per explorar si hi ha una possibilitat d'abús o no. Aquesta entrevista exploratòria, el guió d'entrevista, s'ha creat conjuntament amb Fiscalia per permetre a les professionals que entrevisten infants recollir els indicis que necessita el fiscal per poder també instruir el cas. Llavors, s'ha treballat molt en justícia. A partir d'ahir, se li pot fer també la declaració policial a la Barnahus per evitar que el nen s'hagi de desplaçar en un altre lloc. Se li fa també l'exploració mèdico-forense i l'exploració solo mèdico també. Hi ha un equip de pediatra, infermera, ginecòloga i el forense que acudeixen a la Barnahus un cop al mes per fer totes les proves mèdico-forense, i un cop al mes, també un dijous al mes, es fan els altres exàmens mèdics que no necessiten del forense. És un projecte pilot. Per tant, s'estan provant coses també, a veure què funciona i què no funciona. De moment, estan en una ubicació temporal. Estan aquí. Estan al campus de la Laboral de Tarragona. Estan, de moment, en l'antiga infermeria, però estan construint un prefabricat, una casa molt gran de fusta. De fet, han fet els forats i tal, i al setembre estarà posada la casa. Però, de moment, no estan en la ubicació final. Però, com veieu, és un lloc molt agradable, molt verd, totalment desvinculat de comissaries, etc., i on hi ha espais molt adaptats als infants. De moment, han atès a 278 nens i nenes, només d'abús o de violència sexual, i el que veiem és que s'han triplicat les notificacions. Si mirem els registres d'abús sexual en aquesta província, s'han triplicat. La via d'entrada, sobretot, són els cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra, i el que veiem és que molt pocs casos s'han derivat, per exemple, d'educació, només 17 casos, quan sabem que al final els nens i nenes on passen més temps és a l'escola. En general, molts casos són judicialitzats, s'han judicialitzat, uns 172, que això és un bon indicador també, perquè demostra que aquesta primera prova exploratòria està feta amb rigor, que permet realment recollir suficient indicis per poder judicialitzar el cas. Els que no s'han judicialitzat segurament no necessiten judicialitzar-se. I pel que fa d'abusos intra- i extrafamiliars, més o menys estem a la part. És un projecte, un programa que s'estan avaluant per part d'Ivalua i acabarà la seva avaluació a l'abril. Jo crec que s'està acabant l'avaluació ara, l'avaluació de resultat, no d'impacte, però igualment la consellera, la senyora Violant Cervera, ja ha anunciat la implementació de 13 Barnahus en tota Catalunya per aquests propers anys, perquè han vist que, encara que no tinguessin encara l'avaluació feta, han vist que sí que hi havia molta millora pel que fa de la coordinació entre tots els departaments, pel que fa de l'agilització, de la judicialització dels casos i de l'aproperament entre protecció i justícia. A més, és un laboratori d'innovació social. Han signat un conveni amb la Fundació Affinity que brinda, ofereix els gossos acompanyants, tant per la part de tractament com per la part d'acompanyament en el procés judicial, en el judicial. La Generalitat és membre del Promise Network. El Promise Network és un projecte que impulsa el model Barnahus a tota Europa. I això serà la casa final que estarà enllestida al setembre, que és un projecte molt maco, tot volcat en una pineda on els nens i les nenes poden estar en un espai tranquil. No sé si abordar això, crec que sí. No? Cesc? Pep, perdó. Bueno. Pots fer-ho, Mili. Si et sembla. Com bé sabeu, des de l'any passat tenim aquesta nova llei orgànica de protecció integral de la infància i adolescència frente a la violència, que també recull molts dels pilars de la Barnahus. I aquests són alguns
alguns d'això que vam comentar. Tot el tema d'una atenció integral, d'un entorn amigable, de la necessitat de millorar la coordinació entre els departaments, de millorar els canals de denúncia, de crear una justícia especialitzada, de fer obligatòria la prova preconstituïda fins als 14 anys, que aquí hi ha un gran marge de millora, però bé. I també de donar-li més pes a reconèixer el paper de serveis socials. Per tant, tenim unes grans oportunitats ara mateix pel que fa de l'atenció als nens i les nenes víctimes de violència en general. Tenim, per una banda, aquesta nova llei orgànica que ens obliga a millorar l'atenció, a posar el nen al centre, a evitar-la, però també a millorar l'atenció. I tenim ja a Catalunya aquest primer pilot que d'aquí a poc ja s'anirà desplegant a tot el territori. Òbviament hi ha reptes. El tema de la formació és complicat. És complicat que a dins de l'administració pública hi hagi professionals molt formats que es quedin als seus llocs. Hi ha molta rotació, com bé sabeu. Per tant, el tema de la formació és molt important. El tema de realment intentar realitzar una única prova és molt complicat. A l'inici de Barnahus, quan comença, al final és una prova més i és complicat dir als altres actors que deixin de fer coses que sempre han fet. Crear un entorn agradable, amigable, no sempre és tan fàcil. El tema de la col·laboració, fomentar-la quan les agendes estan ja plenes és complicat també. Llavors s'han de treure coses per poder fer-lo. I l'avaluació periòdica. Això és una de les grans mancances, les grans lagunes que n'hi ha sempre, és el tema d'avaluar el que fem. I la intervenció social és sempre una gran mancança, la justícia també, el sistema judicial també. Llavors, el que nosaltres estem intentant impulsar des de la nostra entitat és aquesta necessitat d'avaluar, d'avaluar la Barnahus. I aquí us deixo ja per acabar amb aquesta frase del senyor Berkeley Gudbrandsen, el creador de la Barnahus, que ens explica això, que al final el model Barnahus és un model que és obert, que és flexible i que és com una recepta amb alguns ingredients per abordar l'abús. Després, al final, aquests ingredients donaran plats molt diferents però que s'assemblen. I jo crec que ja està. Gràcies per la vostra atenció. Espero que no s'hagi fet massa llarg i gràcies. I qualsevol pregunta, aquí estic. Moltíssimes gràcies a tu, Emili, per aquesta exposició tan concreta i tan... ens has descrit tot, però segurament que tenim preguntes i tenim qüestions. Per qualsevol pregunta, qüestió, intervenció, obriu el micro o aixequeu la mà i ja podeu aixecar la mà. Mira, ja tenim el primer. O si no, també, si voleu, podeu comentar per xat. D'acord? Endavant, César. Mira, pel que fa a la concreció del que ha explicat l'Emil, no es pot dir res en contra. És tot fantàstic i millorable. Bé, millorable sobre el procés, diguem-ne, però està molt ben plantejat. Ningú es pot oposar a això. Jo t'estic parlant en aquests moments, o a tots us estic explicant, des d'un centre d'acollida de la província de Girona. Hi ha diferents equips educatius dins d'aquest grup. Aquesta funció que planteja el model Barnahus, nosaltres el fem, en aquests moments tenim, on estic jo, 3 més 1 infants, nenes que han patit abusos i estem en una fase d'investigació i és molt interessant veure que el govern, la direcció general, vol posar voluntat i recursos per crear les Barnahus per protegir i garantir els drets dels infants i em sembla fantàstic. El que a mi em preocupa és que per què nosaltres, que som centres propis, de personal propi de la pròpia administració, no tenim cap d'aquests recursos que s'estan explicant, sinó que al contrari, es vulneren els drets dels infants, per exemple, no constituint consells de participació d'infants, que és obligat per norma en aquests centres d'acollida i de protecció. Llavors, només faig una reflexió i acabo ja. Hi ha un risc que la Barnahus sigui una cortina de fum del govern per dir mireu que bé que ho fem i
els que estem a l'atenció directa i quotidiana seguim amb mancances molt greus que ha denunciat el propi col·legi professional o el síndic de greuges de protecció d'infants. Vull dir, aquí ens trobem amb una contradicció immensa. Una classe per uns professionals de classe A i la resta, i els infants que estiguin amb nosaltres, doncs, en fi, treballant amb una precarietat absoluta. Reflexió que deixo aquí. Gràcies. Jo només per aportar, jo crec que completament sempre hi ha aquest risc amb els projectes estrella, hi ha aquest risc, òbviament, que sigui una cortina de fum. Sí, completament. Gràcies. Podeu també fer intervencions com el César, preguntar el que vulgueu. Aquí jo trasllado una pregunta de l'Alba. Bona tarda. S'ha plantejat la figura de l'educadora social en els equips de les Barnahus. Per què i de qui depèn? Educadora social, no. En general, l'equip fix, hi ha un equip fix sempre a la Barnahus que està composat per, si l'hem de reduir al màxim, seria una coordinadora, un treballador social i un psicòleg. Però de moment, educador social no. Jo volia preguntar una cosa, no em veieu però soc aquí, no tinc càmera. Referent a la pregunta de l'Alba, que m'ha semblat molt acertada i més aquesta formació ha arribat per al Col·legi d'Educadors, per tant, els educadors també formem part activa d'aquest món i que penso que seria interessant que se'ns pogués incloure. I més també pensant que molts treballem en l'àmbit d'atenció primària des de serveis socials, des d'on es fa molta detecció de casos d'abusos sexuals i ens costa molt poder accedir a certes formacions sobre aquest àmbit perquè queden restringides a psicologia o a treball social molts cops. Només volia aportar això i també preguntar si l'Emil sabia d'alguna formació que poguéssim fer els educadors. Gràcies. Justament, Alba, abans de començar, abans d'entrar en aquesta càpsula, ho estàvem parlant amb el Pep, de que nosaltres, ara us comento dues coses que estem fent, fa 2 anys que estem creant amb la Universitat de Barcelona, amb el grup de cerca Grèvia, de la Noemi Pereda, a Osona, i l'Hospital Sant Joan de Déu, hem creat un curs sobre el model Barnahus que inclou tot un tronc comú sobre abús sexual, victimització secundària i el model Barnahus, i després uns mòduls més específics d'entrevista forense, exploració mèdica i tota la part després de tractament en teràpia cognitiva basada en el trauma. I és un tema que és un curs que de moment farem a petita escala per poder avaluar-lo, perquè estem treballant amb la UAB per poder avaluar-lo, però el que li comentava al Pep és que estem dissenyant moltes formacions, intentem que sigui el millor possible, i que, òbviament, el que volem és tenir en compte el vostre col·lectiu, que creiem que sí que té el seu espai en aquest model. El que s'ha de veure és com exactament, i com que és competència de la Direcció General d'Infància, és més qui ha de dir sobre aquest tema. Però el que comentaves de la detecció des de serveis socials, justament el que es vol amb una unitat integrada, una unitat especialitzada en això, és que des de serveis socials fomentar, i de fet estem parlant amb la Direcció de Serveis Socials del Govern de la Generalitat, per poder oferir formació en detecció i derivació. I després, un cop s'ha detectat, els professionals s'han format en la detecció i com derivar-lo, després seria aquesta Barnahus qui atén el cas. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Irene, endavant. Hola, bona tarda. En primer lloc, Emili, jo coordino l'EVAMI Barcelona Ciutat. L'EVAMI som equips de valoració amb el tractament infantil d'urgència, cobrim el context hospitalari, vull dir, quan un nen i ens trobem en moltes situacions, que et felicito per tota l'explicació que has fet de la descripció
sobretot en els casos d'abusos sexuals, en tots els professionals que acaben de parlar, que jo moltes vegades a l'equip, la manera d'enfocar és no explorar l'abús sexual, vull dir, és una nena que ho ha explicat a la policia, una nena o un nen, que ho ha explicat quan ha arribat a l'hospital, i que al final el que estem és generant més trauma i que, com tu deies, que és una entrevista molt concreta, molt complexa i que s'ha d'anar sempre en molta cura. Jo me preguntava a nivell professional, tal com està estructurat, en cas que s'hagi de prendre una mesura de protecció, perquè l'exemple que tu posaves, que deies la mare és protectora i es pot establir tot aquest treball que explicaves, però en cas que es tingui que fer una separació temporal perquè se detecta que a nivell de l'entorn familiar no estan sent protectors ni preservant en aquest infant. Són equip tècnic també els professionals de Barnahus, els professionals que estan fixes, Sí, jo sí, perquè al final quan, per exemple, es detecta un cas, van a prendre el nen a l'escola per poder fer-li una entrevista i tal. Llavors sí que compten amb aquest suport tècnic. No sé com exactament estan configurats, però jo suposo que sí. Suposo que sí, que realment penja de la... No. Podria ser d'una altra manera? Perdó. Doncs mira, o sigui, en un cas greu... Jo ho donava per suposat, però ara m'has posat el dubte. No sabia si podria ser d'una altra manera. Bueno, suposo que en un cas greu serveis territorials de Tarragona poden arribar a activar un NEVAMI o poden activar un EAIA o poden activar un ECEIA. Per això que no sabia jo si també eren equips tècnics, vull dir, si ells podien prendre una mesura administrativa. Mira, ara em poses el dubte, però jo suposo que sí, perquè realment és un servei de la dgaia que no és només de valoració, sinó que jo suposo que sí. Ara... Bueno, com ens tornarem a veure, ja ho preguntarem. Sí, no, però ara mateix ho preguntaré perquè ho donava per suposat, però ara m'has posat el dubte. Bueno, moltes gràcies, A tu, Irene, a tu. I de fet, una coseta, els EVAMIs és una de les propostes que estem proposant a Cantàbria, a Navarra, on estem impulsant el model Barnahus perquè creiem que realment és una molt bona pràctica i ho estem proposant aquí també a aquestes comunitats autònomes. O sigui que enhorabona per la feina que fas. Gràcies, Irene. Trasllado una pregunta del xat, trasllado, Emili. Hola, Emili. M'ha semblat un projecte molt interessant, de la Laura Fanon. M'ha semblat un projecte molt interessant i molt necessari. Es proposa impulsar algun tipus de formació, això ho has explicat abans, però diu, o difusió formal del projecte entre els diferents serveis que tenen infància, com per exemple centres oberts, escoles, etc. O sigui, entenc que és la mateixa sessió que estem fent avui, no? Traslladada a centres. Clar, han començat... Clar, és un projecte que sempre genera molta expectativa, que genera moltes ganes de fer coses ja, de tenir-lo ja, però de moment està en una fase pilot, estan avaluant. Llavors, sí que han fet difusió a la província de Tarragona per poder justificar les derivacions i tal, llavors s'ha fet formació i difusió, però de moment sí que no es farà tanta explicació del model fins que no hi hagin els resultats de l'avaluació. O no? Gràcies. Una altra, Maripau, torna. Una pregunta insistent que nosaltres, com a CES, dir-vos que això és un tema ja que quan va aparèixer el projecte de Barnahus, el col·legi ja es va fixar on no apareixia dintre de l'equip tècnic educadors i educadores socials. És un tema a tractar a la propera reunió que tinguem amb dgaia també, perquè, com ha dit l'Emili, o sigui, qui té la potestat, diguem, que és la dgaia, i sí que la Maribel
preguntava si l'educador social està més avesat a anar per tots els indrets, com és que no es té en compte la seva figura, no? I ara amb això, amb aquest tema, Emili, perquè m'he fixat que en els altres països, els nòrdics, des d'on va aparèixer el projecte, sí que també sempre hi ha aquestes figures, no? O sigui, treball social i psicologia. Sí que és cert que la figura de l'educador, com el coneixem aquí, educadora social, a altres països europeus està englobada dintre del treball social. O sigui, un treballador social també és un educador o una educadora, no? No sé si coneixes, Emili, si hi ha diferències entre països sobre els equips professionals, no? Si hi ha certes diferències, certes... O sigui, m'entens si la configuració d'equips també canvia, no? Perquè... Completament, Pep. Al final es pot adaptar completament. Hi ha equips que tenen advocats especialitzats en infància. El tema de treball social és el que comentaves. És que depèn molt. Aquests països, jo suposo que realment per ells treball social està tot allí, a dins. El fet que ho tenim diferenciat aquí posa més problemes a vegades que no pas solucions, potser en aquest cas, al final. Però sí, es pot adaptar. Al final és com que no és que el Barnahus és així. El Barnahus al final és completament flexible, no és estàtic, no és rígid, s'adapta. Clar, entenc que també és la idiosincràsia dels països i els seus infants, no? I famílies i tot, no? La figura del criminòleg també és una figura que n'hi ha en altres països, no? Que també hi ha en alguns països, en Islàndia sempre és un criminòleg qui coordina, qui ha coordinat sempre els Barnahus, per tenir aquesta visió. Això depèn molt, sí. Més temes pel xat, la Marta Gómez comenta un projecte molt interessant pel que fa al treball en xarxa previ a la implementació del Barnahus en un territori. Hi ha coneixement de l'experiència que s'ha fet en altres països perquè s'entengui la necessitat de no interferir en el procés de Barnahus? Gràcies. L'experiència és la que... M'ha semblat interessant, experiències de no intervenir en el procés d'implementació de la Barnahus. Jo crec que ho tenen molt clar, des de la Gaia ho tenen molt clar, de com es farà i tal. Llavors és més preguntar-los a ells. El que sí sempre es demostra és que és un treball de coordinació entre els diferents departaments, sobretot. Llavors, que abans que hi hagi una Barnahus es pot començar ja a treballar in situ de manera realment col·laborativa, aprenent a conèixer el que fan els altres i després intentar sempre reduir també el principi de menor intervenció en aquests casos. Però processos que hagin trepitjat la implementació de la Barnahus no conec jo. Trasllado dos més del xat i després et donaré la paraula, César. Un moment, perdoneu, un parell de preguntetes, pregunta el Jordi. Es podria evitar d'alguna manera que l'infant tingui que passar per tanta gent? És a dir, el fet que tingui que explicar tantes vegades el mateix. I una altra pregunteta, el vídeo que ens esteu gravant ens ho podeu enviar per correu? Sí, ho he comentat al principi, ho estem gravant i d'aquí una setmana, justament abans de Setmana Santa, us enviarem el vídeo amb una crònica, diguem, del que està a la càpsula, el vídeo sencer. I crec que la primera pregunta, el Barnahus respon, no? Exactament, sí. El Barnahus el que proposa, però també sense el Barnahus. Per exemple, ens costa molt als professionals, a les persones adultes, no preguntar res, perquè volem actuar. Quan veiem que hi ha una situació de necessitat, és com ara a Ucrània, està sent una miqueta una locura, perquè tothom vol fer coses i està molt bé, però a vegades fer coses en determinades circumstàncies pot ser pitjor. Llavors, si veiem que pot haver-hi una sospita d'un abús sexual, jo el que faria primer de tot va trucar potser a Infància Respon per saber exactament com fer. Abans de no pas comentar a l'infant, preguntar-li coses i tal, perquè no estem aquí per identificar si hi ha abús o no. És el jutge que ho farà. Llavors,
jo el que faria és trucar a Infància Respon, sinó directament denunciar, que vagi a denunciar la família, si és protectora o no, bueno, i anar a la policia o anar a protecció, però no començar a entrevistar o a derivar, etc. Merci, Meli. La Laura Godés també em pregunta per xat. En principi, els equips que poden fer propostes de desemparament són els equips tècnics, centres d'acollida, EBAMI i AIA. A part, us volia preguntar que en el cas d'infants, adolescents tutelats i amb mesura de protecció, també accedeixen, també poden accedir al Barnahus? Gràcies. Sí, cap problema, sí. Qualsevol sospita. S'ha plantejat com un projecte que rebi qualsevol sospita, això sí, a la província de Tarragona, ahir amb un territori molt delimitat. I bé, ara dono la paraula al César, perquè César també ens estaves escrivint aquí al xat. Endavant, César. Ara, aquí. Això. Sí, vale, és que tampoc sé gaire bé. Mira, jo penso que la vostra fundació o institució està fent una feina molt interessant que pot obligar a seguir uns protocols allà on no estigui encara constituïda la casa de Barnahus, per exemple, els centres d'acollida diagnòstic com el que treballo jo. El tema de fer una avaluació, de retre comptes del que s'ha fet i com s'ha fet, això no passa. A nosaltres no se'ns avalua. Cobrem i mira que bé, no? Però el procediment és important perquè pot ser contagiós. No sé si acabarem tots constituïts en cases d'infants o no. Però d'altra banda, per exemple, a mi em preocupa perquè és una cosa que en algun moment crec que vosaltres també heu promogut o heu estat per allà al voltant del tema dels delegats, delegades de la victimització secundària, que tu l'has anomenat fa una estona, que passa als centres, a les institucions. No és només el fet de com es fa el procediment investigador del cas de l'abús, la victimització secundària es produeix de moltes maneres diferents perquè s'allarguen en el temps, perquè falten recursos, etc. Jo penso que, per exemple, es va prometre políticament fa uns anys que a cada centre educatiu hi hauria delegats de la prevenció i no està passant. Llavors, t'ho dic per què? Perquè determinades persones o professionals, allà on estem treballant a centres on resideixen infants en protecció, detectem situacions que si Save the Children, és a dir, o alguna institució no ha apretat al darrere perquè es constitueixi oficialment i amb un reconeixement específic i amb una formació específica que es va fer i s'ha deixat caure, la pròpia institució fa deixació de funcions. No sé si m'explico. Si Save the Children té una missió tan gran que serà impulsar i mantenir les cases de Barnahus per aquesta investigació de fets molt greus, però, entretant, si no s'apreta, si no es demanda, per exemple, el tema aquest de la victimització secundària, hi ha un risc que no s'han creat. A les escoles em consta que sí, anomenant a una persona, i a la resta de centres propis vull dir, de protecció, no. O sigui, és una contradicció que jo he vist que quan vosaltres apreteu us fan una mica de cas. Bé, us deixo la pilota a la taulada. Gràcies. Prenc nota, César. Però sí, a més, aquest paper del coordinador de benestar també està recollit a aquesta nova llei integral, o sigui, és una obligació ja reforçada, no? Sí, prenc nota. Gràcies, César i Emili. Hi havia la Sílvia que havia aixecat la mà. No sé si estàs per aquí, Sílvia. Sí, havia aixecat la mà en relació al que comentava del tema quan hi ha que protegir l'infant i del nucli familiar. Clar, jo en aquest sentit, penso que és un model que té molt avantatge perquè com que hi ha una implicació simultània de tots els àmbits, permet que si s'ha de fer una retirada immediata perquè realment el risc és molt elevat per la integritat, llavors, clar, la mateixa instància judicial pot fer una mesura provisional cautelar de separació del nucli
quan és un abús intrafamiliar i no hi ha garanties o està totalment, quan està totalment clar que no serà protegit. Per altra part, si és un abús que no és intrafamiliar però que pot haver risc de no protecció, també es pot derivar als equips dels EAIAs o al FEIA segons la urgència. I després, com a l'última opció, és quan realment s'ha de produir aquesta declaració i ja n'hi ha un equip d'infància intervenint, que també podria ser el cas. En aquesta situació que ja intervé un equip de protecció per a una altra qüestió que a vegades passa, que la revelació no és el motiu d'entrada, però es dona un cop ja iniciada la intervenció amb la família, potser se'l podria incloure en el Barnahus, en tots els serveis i equips que estan visionant la situació per ja, com heu dit, evitar i tenir la informació de primera mà. Sí, sí. Ho has resumit molt bé, Sílvia. Ho has dit tot molt bé. No ho diré millor. Perfecte. Trasllado una de la Míriam Fernández, del xat. Gràcies per la presentació, Emili. Voldria preguntar-te el per què has fet èmfasi en la figura femenina referent a l'equip fix de l'estructura Barnahus. Entenc que no és un fet constatat i estàtic i podria variar? Sí, pot variar, però ara que m'ho preguntes, jo de totes les Barnahus que he visitat, a Suècia, Islàndia, Dinamarca, d'aquí i tal, en el món de la infància sol passar que són en la seva gran majoria dones. I ahir també sempre he vist coordinadores, però no té per què, òbviament. De fet, ara mateix el coordinador de la Barnahus de Tarragona, com que està de baixa maternal, la coordinadora és un home, o sigui que... Podem tenir 10 minutets més per qualsevol intervenció, pregunta, dubte que us hagi sorgit o aquella cosa que encara esteu dubtant, potser. Endavant. M'hi consta Jordi, però... Sí, soc l'Ariadna. Vale, endavant. Però és la meva parella, no sé per què consta ell, però bueno, vaig través el meu correu, però... No, que us volia demanar perdó per si m'he repetit alguna pregunta o alguna cosa que m'ha sabut creure. Que he fet una pregunta i vostès ho havien dit i com que he fet tard, m'he instal·lat 5 minuts tard, doncs llavors ja no ho havia sentit i us demano disculpes. Simplement això. I gràcies per tota aquesta intervenció i tot el que esteu fent, que déu-n'hi-do. Moltes gràcies. Gràcies a tu. T'he sentit una mica malament, per això. Hi havia com alguna cosa al darrere, però... Pot ser la tele. Val. Estem molt fill amb els dibuixos. Val. César, tens la mà aixecada. Sí. A veure, ara mateix, allà on no existeixen encara les Barnahus, les investigacions, això és per llei, sobre els casos més greus, i de fet per qualsevol cas que entra en el sistema de protecció, els fan, diguem-ne, els equips tècnics que poden tenir EVAMIs, però també per la banda de justícia, això seria per la banda de drets socials, per la banda de justícia tenim els EATAP, que són els equips, diguem-ne, que fan una mica la part de la prova, del recull de la prova, de les declaracions i proves forenses dels infants. Mentre no hi hagi una xarxa completa
a totes les províncies, seguiran sent el CEATAP l'últim element probatori i diguem-ne, que recull les proves? O, vull dir, no sé si hi haurà un solapament o haurà de coordinar-se això. No sé, com ho veus? Sí, de fet, qui fa la recollida, qui fa l'entrevista forense a Tarragona és el Llegat Penal de Tarragona. O sigui que són els mateixos. El que fa la Barnahus és que no genera, a part d'aquest equip reduït fixe, que fa aquestes exploracions, aquestes entrevistes exploratòries, aquest assessorament professional, aquest assessorament a les famílies i als nens, tota la resta són professionals que ja existeixen, que ja fan les seves tasques i només van a la Barnahus per realitzar una tasca que ja feien. Llavors, en el cas de l'EAT Penal de Tarragona és el que passa, fan les entrevistes, i en el cas de, no sé, per exemple, a Girona, és l'EAT Penal que fa les entrevistes ara al Palau de Justícia i quan estarà la Barnahus es desplaçaran a la Barnahus per fer la prova preconstituïda, per gravar allà. O sigui, és el mateix equip, però que fa una prova o en un lloc o en un altre. Entesos, gràcies. Perfecte. Merci. Hi ha alguna pregunta més? Alguna qüestió més? Perdoneu, és que no puc escriure al xat, no sé què em passa. Una última pregunta, sisplau. Hi ha alguna previsió sobre el desplegament d'aquests 13 Barnahus a la resta de Catalunya? Si es preveu per aquest any, no? Jo crec que trigarà. Ha sigut un anunci perquè hi ha fons europeus que s'han destinat a això, llavors s'ha de fer uns plans per dir com es gastaran els diners. Llavors els diners, en el cas de Catalunya, hi ha fons que aniran a la implementació d'aquestes Barnahus, però no hi ha calendari de moment tancat que jo sàpiga, potser que sí que n'hi ha un intern, però jo no el conec. I el que es vol primer és fer aquesta avaluació, saber una miqueta aquests resultats de cara al desplegament que es faci en base a uns resultats tangibles. D'acord, moltes gràcies. Gràcies a tu, Laura. La Laura m'ha fet recordar una cosa, Emili, que sí que és cert que quan veiem el Barnahus amb els països nòrdics ens fixem en els anys quan van estar, i em sembla que crec recordat el 98, no? O sigui, és un projecte que fa més de 20 anys que està, i jo em preguntava, perquè, potser m'he despistat, però no he vist el Barnahus al sud d'Europa, sinó aquest és el primer, diguem, no? O sigui, com expliques que un projecte, diguem, que tan exitós, diguem, i hagi tardat tant, a arribar aquí, diguem. I és un model que per primera vegada estarà al sud d'Europa, no? Sí, és la feina que ens hem posat a fer, perquè realment és una cosa que vam fer una investigació el 2016 sobre abús sexual infantil, que es deia Ulls que no volen veure, i ahir posaven com a bona pràctica aquest model que nosaltres també desconeixíem, que sabíem que s'havia en Suècia. Llavors vam anar ahir, el vam conèixer, però realment no es coneixia, hi havia completament un desconeixement. I jo crec que hi ha molts programes, projectes que són desconeguts. Al final, moltes vegades intentem tornar a inventar la roda quan ja està inventada. Llavors, donar a conèixer bones pràctiques que s'estan portant a terme, que estan basades en l'evidència, és una de les coses que nosaltres intentem fer, que no sempre ho aconseguim. Jo crec que molt poques vegades de fet ho aconseguim, però aquesta vegada estem contents, ho celebrem perquè ho estem aconseguint, però costa també perquè a vegades pensem si funciona ahir és perquè són suecs, que són diferents, que nosaltres aquí tenim altre tarannà i tal, però al final hi ha coses que funcionen i que poden funcionar aquí també i que s'adapten.
A vegades és només teixir ponts entre els diferents països, entre les diferents pràctiques, prendre el temps de donar a conèixer també. Bé, aquí ens donen les gràcies. Moltes gràcies per la sessió, molt interessant. La Sílvia respon un model molt necessari que estem desitjant tenir a Barcelona. El Jordi de Masnou, moltes gràcies, tot molt interessant i, com diuen els companys, desitjant que també el tinguem a Barcelona. I la Núria Figueres, també moltes gràcies, molt interessant. Bé, si teniu alguna pregunta més, intervenció, ara és el moment, perquè ja en breu acabarem. Són les 7:26. Amb l'Emili havíem parlat de... Les càpsules normalment duren 1 hora i mitja, o sigui, les 7:30 és quan acabarem. Però, bueno, alguna intervenció més? Alguna pregunta? Alguna invitació? Bueno, doncs, Emili, moltes gràcies pel teu temps, perquè sabem... Gràcies a vosaltres per convidar-me.